Benvinguts a Vallès Oriental Televisió, benvinguts al Pica Lletres, a la segona semifinal d'aquest concurs en què lletregem paraules i posem a prova els coneixements lingüístics. D'aquí, doncs, avui tenim duel local. Són dos equips de l'Institut Lauro de les Franqueses. A la meva dreta, el grup A, la Paula, la Ainhoa i la Marina. Aplaudim-los! I el que dèiem, a l'esquerra, també de l'Institut Lauro, el grup B, la Denise, l'Andrea i l'Ivan. Un fort aplaudiment també per ells. Que té molt mèrit estar a la semifinal del Pica Lletres. Escolteu, passi el que passi, un dels equips que esteu avui aquí anirà a la final d'aquesta temporada de Vallès Oriental Televisió del Pica Lletres. Així que, en aquest cas, la gent de l'Institut Lauro pot estar ben satisfeta de la participació dels seus alumnes. Dit això, molta sort en el grup A, molta sort al grup B, i repassem breument com és la dinàmica del programa. Ja sabeu, 5 nivells de dificultat, a mesura que avancem, paraules cada cop més complicades. També tindrem l'embarbussament, el barbarisme intrus i la definició amagada. I com que estem a la semifinal, us puc prometre que també cadascuna d'aquests nivells seran més complicats que fins ara. Així que molta sort a tots dos equips. Ei, no ens n'oblidem. Els comodins. Aquests cubs de Rubik que aniran a parar a mans dels concursants. Un per cadascú. Per aquí. I un per cadascú també per aquí. Ja sabeu, si us equivoqueu, us trauré el comodí, però podreu seguir jugant. Si després us equivoqueu sense comodí, quedareu eliminats. No m'agrada recopilar-los, però si ho he de fer, ho faré. Molta sort, Paula i Noa, Marina, preparades? Denise, Andrea, Ivan, preparats? I a casa, també, aquí ho estem. Nivell 1. Nivell 1 del Pica Lletres. Repassem breument què es trobaran els concursants. Paraules de, com a màxim, 5 lletres. Vers en infinitiu. No hi ha homòfons. Cadascuna d'aquestes paraules, si la lletregen correctament, 10 punts. Les paraules més senzilles, però, alerta, que també tenen alguna trampa. Paula, preparada? La paraula del nivell 1 que has de lletrejar és donat. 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 D-O-N-A-T. Molt bé, Paula. Perfecte. Denise, primera del nivell tu per tu. Fluid. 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 F-L-U-I-T. Incorrecte. Aquesta paraula acaba amb D, no pas amb T. Fluid acaba amb D. Malauradament, agafem aquest comodí. Un fort aplaudiment per la Denise. Denise. Avui intentaré fer un castell de color groc, que vagi conjunt amb el que porto avui de vestimenta. Denise, no passa res. És la primera i hi ha moltíssims punts que es poden guanyar encara. Ainhoa, preparada? Següent paraula del nivell 1 per tu. Anem a veure quina és la paraula. Babel. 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 B-A-B-E-L. Molt bé, correcte, Ainhoa. Andrea, següent paraula, tota teva. La paraula lituà. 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 L-I-T-U-A amb accent obert. Molt bé, correcte, Andrea. Marina, la paraula del nivell 1 que has de lletrejar és autor. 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 A-U-T-O-R. Fantàstic, i agafa el comodí. No, no, aquesta ronda me'l quedo. Ivan, preparat? Vale. Última paraula del nivell 1. Lletreja la paraula bacil. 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 B-A-C-I-L. Molt bé, no l'ha enredat pas aquesta C. Fantàstic, Ivan. Doncs escolteu, un fort aplaudiment que hem acabat aquest nivell 1. Ja està. Ja tornem a estar en marxa. Molt bé, de moment, nivell 1 completat. Us sembla que passem al següent nivell, amb noves paraules. Doncs nivell 2. Nivell 2 del Pica Lletres. Ja sabeu, augmentem la dificultat de les paraules que heu de lletrejar. Com són aquestes paraules? Doncs són de màxim 8 lletres, vers en infinitiu, no hi ha homòfons, cadascuna de les paraules correctament lletrejades, 20 punts cadascuna. Paula, tornem a començar amb tu. Serà així sempre que estiguis aquí amb nosaltres, que espero que sigui molt. I la teva paraula és abundant. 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 A-B-U-N-D-A-N-T.
Fantàstic, Paula. Si segueixes així, segur que cobriràs totes les rondes. Denis, el mateix per tu, pel teu equip. Paraula del nivell 2 que et toca lletrejar. La paraula sobrant. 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 S-O-B-R-A-N-T. Molt bé, Denis. Ara sí, molt bé, correcte. Ainhoa, preparada? La paraula del nivell 2 que has de lletrejar és eficaç. Eficaç. E-F-I-C-A-C trencada. Molt bé, eficaç. És el que has fet ara amb aquesta paraula. Andrea, paraula per tu del nivell 2. La paraula incrustar. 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 I-N-C-R-U-S-T-A-R. Molt bé, Andrea, també. 20 punts més per al vostre marcador. Marina, última paraula del nivell 2 del teu equip. Lletreja la paraula símptoma. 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 S, i amb accent tancat, M, P, T, O, M, A. Molt bé, correcte. 20 punts també per tu. I Ivan, última paraula del nivell 2. 20 punts també si lletreges correctament la paraula musulmà. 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 M-U-S-U-L-M-A amb accent obert. Molt bé, correcte. 20 punts més i completem el nivell 2. Molt bé. M'agrada perquè veig que les paraules no són un repte de moment per vosaltres. A veure si serà un repte la següent prova, l'embarbussament. L'embarbussament, ja coneixeu la prova, un targetó cap a aquest costat, un targetó cap a l'altre. En els targetons hi ha un embarbussament, una frase complicada de llegir, i per tant el que han de fer és que un dels membres de l'equip l'haurà de llegir amb veu alta, amb bona dicció, cada paraula correctament pronunciada, sense equivocar-se, i sense presses. El meu consell, no fa falta córrer, d'acord? Així que, qui llegirà l'embarbussament del grup A de l'Institut Lauro? Jo. Paula, doncs, com vulguis, llegeix l'embarbussament. Un samurai masai que no ha vist mai cap bonsai té un papagai que és àrbitre i xiula ursai. Paula, què creus? Que no. Que no. Doncs no, t'has embarbussat. T'has embarbussat. Tu te n'has adonat, malauradament. Són només 25 punts que no guanyeu. Escolteu, fora aplaudiment, que no és fàcil. Molt bé, Paula. Doncs oportunitat en aquesta ocasió per al grup B de l'Institut Lauro. Ivan, veig molt a punt. Sí? Sí? Doncs quan vulguis. Pensa portar les panses i les pinces, que sense les panses ens pensirem i sense les pinces ens pinçarem. Doncs Ivan, hem de tornar a comprovar si l'Ivan ho ha llegit correctament o s'ha embarbussat una mica. Doncs em sap greu, Ivan, però t'has embarbussat una mica. Malauradament, Ivan, t'ha passat com la Paula en aquesta ocasió. Passa'm el targetó, que el recupero cap aquí. Escolteu, és una llàstima. Són 25 punts que no s'han sumat, però... però segueixen aquí. Molts ànims. De moment anem d'aquella manera, eh? A l'embarbussament, escolteu, ens hem embarbussat una mica, però no passa res. Seguim amb tots els comodins que teníeu abans d'arribar a l'embarbussament i a veure com queden aquests comodins, a les meves mans o a les seves, després del nivell 3. Nivell 3 del Picalletres, ja sabeu, paraules cada vegada més complicades. Com de complicades són aquestes? Doncs màxim 10 lletres cada paraula, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. 30 punts cada paraula correctament lletrejada. Preparats? Paula, primera paraula novament per tu. Lletreja la paraula submergir. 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 S-U-B-M-E-R-G-I-R. Molt bé, Paula, molt bé. A partir del nivell 3, cada paraula correctament lletrejada és molt meritòria. Denis, preparada, preparada. La paraula que has de lletrejar del nivell 3 és impersonal. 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 I-M-P-E-R-G-I-R.
RSONAL. Molt bé, Denís, fantàstic. Trenta punts més que van cap al grup B de l'Institut Lauro. Grup A, Ainhoa, preparada? La paraula que has de lletra ja és bisetmanal. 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 B-I-S-E-T-M-A-N-A-L. Correcte, sí senyora. Molt bé. Alleugerida ara ja, d'aquesta càrrega. Andrea, la pressió ara és per tu. Però ànims, perquè la paraula que has de lletra ja és pressupost. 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 P-R-E-S-U-P-O-S. Incorrecte. Aquesta paraula, com bé t'estan dient els teus companys, s'escriu amb dues S's. La Denís ha torçat el gest. Ai, malauradament. Andrea, em quedo el comodí. Un fort aplaudiment. Ja ho he dit. Nivell 3, paraules més complicades. Comodí, amb el seu company. Marina, preparada? Sí. Tanques la ronda del teu equip amb aquesta paraula. Lletreja la paraula radiooient. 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 R-A-D-I-O-U-L-L-E-N. Incorrecte, has dit O-U i aquesta paraula s'escriu amb dues O's, l'última de ràdio i la primera d'oient. Oient, és una O i una I. Malauradament, Marina Mas ha donat també el teu comodí. Seguim endavant perquè ens queda una última paraula del nivell 3, la paraula que és per l'Ivan. Ivan, preparat? Sí. La paraula del nivell 3 que has de lletra ja és deformable, deformable. Deformable. D-E-R-F-O. Incorrecte, abans de la F no hi va cap R. Deformable. Ivan, t'ha jugat una mala passada, en aquest cas els nervis. Com ho dic, que m'emporto, ell s'emporta un aplaudiment, això sí. Que ràpid està escalant el castell que estic fent ara, aquesta piràmide de color groc. Hem completat el nivell 3. Nois, noies, ja està. Avancem una mica més, fem una nova prova. Ara no toca lletrejar, ara toca detectar quin és el barbarisme intrus. El barbarisme intrus és la prova de polsador del programa. Equip més ràpid aprem el polsador, equip que respon. Encerta? 25 punts. S'equivoca? Possibilitat de rebot. I què han de fer? Doncs han de detectar quina de les tres paraules que llegiré és un barbarisme intrus, és incorrecte en català. Així que molta atenció, i a casa també, a veure si sabeu quina d'aquestes és el barbarisme intrus. Opció A, avalanxa. Opció B, fanfarró. Opció C, coqueta. N'estan més ràpids al grup B. Quina d'aquestes tres paraules creieu que és un barbarisme? Avalanxa, fanfarró o coqueta? Avalanxa. Avalanxa. Creieu que és avalanxa. Com ho diríeu? Allau. Allau. Sí. Diríeu allau. És correcte? És correcte. Molt bé. Molt bé. No fa falta cap explicació perquè l'Ivan l'ha dit impecable. A més, dient com es diria correctament en català. Allau. Molt bé, Ivan. 25 punts que us emporteu. I tres noves paraules. Molta atenció. Aquests polsadors, el més ràpid, respondrà sí, per això descobreix també s'emportaran 25 punts, sí, descobreixen quin és el barbarisme. Molta atenció, tres opcions. Opció A, caldo. Opció B, ingle. Opció C, torneig. En aquesta ocasió han estat més ràpids el grup A de l'Institut Lauro. Quina d'aquestes és un barbarisme? Caldo, ingle o torneig? La B, ingle. Opció B, ingle. Em mires amb cara com d'espantada. Com ho diries, si no és ingle? No. No ho sabeu, però sospiteu. No acaben de saber com es diria, però no els sona molt bé ingle. És així? És així, molt bé. 25 punts. Marina, Ainhoa, Paula,
Voleu saber com és? Ens ho expliqueu? En català, de la part del cos en què s'ajunta cada cuixa amb el ventre, en diem engonal i no ingle. Engonal. Engonal, engonal. No és ingle. Escoltem, mira. Bueno, escolta'm, per això està el programa. Aprenem coses, tu. Molt bé, doncs en aquesta ocasió 25 punts que van cap al sac del grup A. I com de gruixuts seran aquests sacs de punts? Ho comprovem, a veure com de voluminoses són les puntuacions de moment del programa. Anem a veure quins són els marcadors d'aquesta segona semifinal, aquestes alçades del programa. Quines són les puntuacions? El grup A de l'Institut Lauro de les Franqueses del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 175 punts. Molt bé, aquests 175 punts. I els seus companys del grup B? I el grup B de l'Institut Lauro, també de les Franqueses del Vallès, és clar, han sumat fins ara 135 punts. 135 punts. De moment per darrere el grup B. Denis, Andrea, Ivan, sabeu què toca ara? Toca el nivell 4. Sabeu quant valen cadascuna de les paraules del nivell 4? 40 punts. Amb una paraula atrapeu els vostres companys del grup A. Marina i Noa, Paula, imagino que no us deixareu atrapar, no? Seran companys del mateix centre, però no per això vol dir que no hi hagi també una mica d'esperit competitiu. Està molt bé. Nois, noies, passem de nivell, anem al nivell 4. Nivell 4 del Picalletres. Escolteu, a partir d'ara, molta atenció. Si abans us ho demanava, ara més. Perquè cadascuna de les paraules que heu de lletres ja és de màxim 12 lletres, vers en infinitiu més formes conjugades, i també poden trobar homòfons, cultismes, dieres i guionets, i podeu demanar ajuda. D'acord? Ara ja podeu demanar l'ajuda, que insisteixo, pot ser molt recomanable. Paula, preparada? Primera paraula del nivell 4. Escotxinador. Escotxinador. Ajuda? Ajuda. Que ho he vist a la mirada. Paula, l'ajuda diu així. Reclam per imitar el cant de la perdiu. Potser l'ajuda no t'ha servit gaire, però para bé l'orella, perquè la paraula és escotxinador. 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 Molt bé, la Paula, que la seva intuïció li diu com ha de lletrejar correctament aquesta paraula. Molt bé, Paula. Denis, primera paraula del nivell 4 del teu equip. Escolta també amb molta atenció. Lletreja la paraula vivaquejaràs. Vivaquejaràs. Obre els globus oculars. Ajuda. Futur. Tu faràs vivac. Dormiràs al ras. Per tant, la paraula vivaquejaràs. Vivaquejaràs. V baixa i... Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb V alta, no pas amb V baixa. És una llàstima. Primera vegada que escoltaves aquesta paraula, oi, Denis? Sí. Malauradament, vivaquejaràs. Denis, ens veiem fins ara al final del programa. Vivaquejaràs ha pogut amb la Denis. Estem al nivell 4. Són paraules molt complicades. Cadascuna d'elles és difícil de lletrejar. Ainhoa, no és per posar-te pressió, però les coses millor clares. Paraula que has de lletrejar del nivell 4. Lletreja correctament la paraula poliesportiu. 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 P-O-L-I-E-S-P-O-R-T-I-U. Molt bé, correctament lletrejada. 40 punts per al grup A de l'Institut Lauro. Somriure de satisfacció. Andrea, un bon somriure també, va. Lletreja la paraula submarinisme. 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 S-U-B-M-A-R-I-S-M-E. Incorrecte, t'has fet un embolic. Has barrejat les lletres i n'has invertit l'ordre d'algunes. Has lletrejat de manera incorrecta, no submarinisme. Has fet un ordre estrany i crec que n'ha faltat alguna pel mig. Andrea, malauradament això vol dir que has d'anar amb la Denise i que deixes l'Ivan aquí amb nosaltres. Ivan, què tal? Bé, no? Sense més pressió afegida? Bueno, una mica. Per què diu mentides? Doncs, Ivan, escolta'm, d'aquí una estona, paraula del nivell 4 per tu.
Marina, preparada? Paraula del nivell 4, l'última del teu equip, lletreja correctament la paraula redundància. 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 R-E-D-O-N. Incorrecte. La vocal que hi ha després d'aquesta D no és una O, és una U. Marina, malauradament ja saps què vol dir, no, això? Sí. Doncs ens veiem al final del programa. Ivan, torno amb tu. Última paraula del nivell 4. Lletreja correctament la paraula paracaigudes. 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 P-A-R-A-C-A-I-G-U-D-E-S. Correcte. I l'Ivan, que segueix amb nosaltres. Nivell 4 superat, seguim endavant, queda l'última prova de lletres en joc, la prova de la definició amagada. La definició amagada, en aquesta ocasió, una paraula per cada equip, tres definicions, que només una es correspon. Si l'equip, que en aquest cas té que respondre, s'equivoca, possibilitat de rebot. D'acord? Així que en aquest cas hi va molta atenció, perquè si s'equivoquen amb la primera paraula, respondràs. Ainhoa, Paula, la vostra paraula és Pabla. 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 No la coneixeu? Doncs pot ser una d'aquestes tres opcions. Opció A, persona que acaba d'arribar a un país. Opció B, part d'un motor elèctric. O opció C, parlars d'Astúries i d'una part de Cantàbria. Pabla. Ainhoa, Paula, estan discutint la qüestió. Val. És una persona que acaba d'arribar a un país? És la part d'un motor elèctric? O són parlars d'Astúries i d'una part de Cantàbria? Pabla. La B. L'opció B, diu l'Ainhoa. La part d'un motor elèctric. Potser com que són més nous, inventen les paraules, podria ser. Podria ser. Doncs ho comprovem. Pabla és una part d'un motor elèctric? Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Ivan, possibilitat d'emportar-te 25 punts pel marcador del teu equip. Pabla és una persona que acaba d'arribar a un país o són parlars d'Astúries i d'una part de Cantàbria? Diré que els parlars d'Astúries i una part de Cantàbria. L'opció C, una forma de parlars, Pabla, coses que bablegen per Astúries i Cantàbria. Doncs comprovem-ho, són parlars d'Astúries i una part de Cantàbria, Pabla. És així, és així. Molt bé, Ivan. Has tingut un pressentiment, no? Sí. Hi havia alguna cosa de Pabla que et sonava a tema de parlars. Molt bé, Ivan. Doncs escolta'm, nova oportunitat per tu, perquè la paraula és Carabao. Carabao. No sé què et sonarà, Carabao. No sé. No ho sabem. A veure què et sona a partir d'ara amb aquestes tres possibles definicions. Opció A, lavabo de presó. Opció B, búfal domesticat. Opció C, tècnica portuguesa de pintura. Carabao. Per aquí també penseu-hi. Carabao. Carabao. El lavabo d'una presó, un búfal domesticat o una tècnica portuguesa de pintura. Carabao. Ivan. Una tècnica portuguesa de pintura. L'opció C. T'agraden les opcions així llargues. Tècnica portuguesa de pintura. Carabao. Sí, ens hi llancem? Sí, sí. Sona portuguès. Sona portuguès. Carabao. Doncs llancem-nos-hi. És això? És una tècnica portuguesa de pintura, Carabao? No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. És una llàstima, però no és correcta. Ainhoa, Paula, dues possibilitats. El lavabo de presó o el búfal domesticat? El Carabao. La A. L'opció A, lavabo de presó. Heu estat mai a la presó? No. No? No. Saber, i que sigui de visita. Doncs descobrim-ho. Carabao és lavabo de presó? Aquesta resposta tampoc és correcta. L'opció correcta, la resposta correcta és la B. Un carabao és un búfal domesticat. Oh, clar, és que no tenim búfals per aquestes latituds i ens costa descobrir aquestes paraules.
Aquí normalment domestiquem gossos, gats, periquitos, búfals, és que no ens hi caben a casa. 25 punts, que en aquesta ocasió no van a parar el marcador de cap equip, però hem arribat a l'últim nivell del programa, el nivell on les paraules poden acabar de definir qui dels dos grups de l'Institut Lauro disputarà la final d'aquesta temporada del Pica Lletres a BOTV. Anem-hi, nivell 5. Nivell 5, última prova del programa d'avui. Escolteu, molta sort a Ainhoa, Paula, molta sort a Ivan, perquè les paraules del nivell 5 del programa de la semifinal són gairebé de nivell 6. Però són paraules, recordem, que valen 100 punts cadascuna d'elles. Molta atenció. Paraules a partir de 13 lletres, paraules molt llargues, i poden ser vers en infinitiu més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, de tot. D'acord? Recordeu, podeu demanar ajuda. Us ho recomano. Preparats? Ivan, preparat? Sí. Ainhoa, Paula, preparades? A casa, a punt? Som-hi. Paula, primera paraula del nivell 5. Lletreja la paraula. Arrabassaríeu. Arrabassaríeu. Ajuda. Ajuda. Diu així. Condicional. Vosaltres arrencaríeu una planta de soca i arrel. Arrabassaríeu. Arrabassaríeu. Ho has de tornar a dir. No passa res. De moment no passa res, Paula. Torna-la a dir. Arrabassaríeu. Arrabassaríeu. A-R-R-E-B... Incorrecte. La vocal que hi ha després de les dues R's no és una E, és una A. Malauradament, Paula, no pots sumar aquests 100 punts, però seguiràs amb nosaltres. Veja bé. Un altre comodí. Paula, queda una paraula que hauràs de lletrejar del nivell 5, així que tindràs una nova oportunitat de sumar 100 punts pel vostre equip. Ivan, no tens comodí, així que molta atenció, perquè tens tres paraules per endavant. Escolta molt bé i lletreja la paraula entredevorar-se. Entredevorar-se. Vols ajuda? Sí. L'ajuda diu devorar-se mútuament. Per tant, entredevorar-se. Entredevorar-se. E-N-T-R-E-D-E-B-O-R. Incorrecte. Aquesta B és baixa. Malauradament, la B és una B baixa. Ivan, com t'ho he dit, no tens comodí. Això vol dir que has d'anar amb les teves companyes. Un fort aplaudiment per l'Ivan, que estava sol. No acabem aquí, perquè no sabem les puntuacions. Estan eliminats, però poden tenir més punts. Depèn de vosaltres. Teniu encara dues paraules que lletrejar. I les direm les dues. La primera és per tu, Ainhoa. Lletreja la paraula assedegadament. Assedegadament. Ajuda. Ajuda. Amb gran set. La paraula assedegadament. Assedegadament. A-S-S-E-D-A. Incorrecte. La vocal que hi ha després de la D no és una A, és una E. M'emporto el comodí. Ella s'emporta un fort aplaudiment, sí? Sí, sí, molt bé. Ainhoa, que era del nivell 5. I jo que completo aquesta piràmide. No es queda una paraula. Paula, de tu depèn. Tota per tu. Última paraula del nivell 5 del programa d'avui. Lletreja la paraula siderúrgiques. Siderúrgiques. Ajuda. Ajuda. Indústries que es dediquen a l'obtenció, transformació i elaboració del ferro. Són les indústries siderúrgiques. Siderúrgiques. S-I-D-E-R-U-R. Incorrecte. Aquesta paraula és esdrúixola i s'accentua. Malauradament, és incorrecte. No et dic que marxis. L'aplaudim i rebem amb un aplaudiment a la Marina, rebem amb un aplaudiment també als integrants del grup B, la Denise, l'Andrea, l'Ivan, que tornen a estar aquí amb nosaltres. Les paraules del nivell 5, ho he dit, eren gairebé de nivell 6, perquè som a la semifinal i aquí és on es demostra que realment hi ha nivell. Ara hem acabat. Només ens queda, doncs, saber com han quedat els marcadors.
potser no estarà gaire, no estarà gaire separada una puntuació de l'altra. Però escolteu, abans, un petit segon, perquè repassem qui són les empreses col·laboradores que donen els premis d'aquesta temporada del Picalletres, en el següent vídeo. Els premis del concurs Picalletres 2014 són gentilesa de La Gralla, El Punt Informàtic, In Situ, el Teatre Auditori de Granollers i Green Indoor Park. Doncs ara sí, anem a conèixer aquests marcadors. Escolteu, Paula, Ainhoa, Marina, Denís, Andrea, Ivan, heu arribat a la semifinal, això d'entrada està molt bé, i a més veniu del mateix centre, de l'Institut Lauro, el vostre centre pot estar molt orgullós de vosaltres, i escolteu, un de vosaltres, passi el que passi, anirà a la final. Així que molta sort, i a l'altre, escolteu, ho haurà fet molt bé, molta dignitat, perquè heu aguantat aquí fins a l'últim nivell. Anem a descobrir aquests marcadors, aquestes puntuacions. Descobrim qui dels dos grups de l'Institut Lauro, si el grup A o el grup B, va a la final. Puntuacions, sisplau. El grup A de l'Institut Lauro de les Franqueses del Vallès ha aconseguit sumar al final del programa 255 punts. 255 punts a la semifinal. Insisteixo, a la semifinal. I ara depèn de la puntuació que hagin fet els seus companys del grup B, que és... El grup B de l'Institut Lauro de les Franqueses del Vallès ha aconseguit sumar al final del programa 200 punts. 200 punts s'han quedat en aquesta ocasió per darrere. 55 punts. La Marina, la Ainhoa, la Paula seran les representants de l'Institut a la final del Picalletres aquí a Vallès Oriental Televisió. Escolteu, Denís, Andrea, Ivan, heu jugat molt bé, de veritat. Així que podeu estar molt contents de com ho heu fet aquí en el programa. I vosaltres ens veiem en el següent programa, a la final, a donar-ho tot per al vostre institut. I des de casa, agrair-vos que ens heu acompanyat un dia més i escolteu, ens veiem a la final, no? Ens veiem per saber quin dels dos centres representarà a la comarca del Vallès Oriental a la gran final nacional del Picalletres. Si seran els alumnes del grup A de l'Institut Lauro o si seran els alumnes del Col·legi Jardí. Ho descobrim a la gran final. Ens veiem llavors. Fins aviat.